Avui presentem una exposició important a la sala més emblemàtica, no, del que és la ciutat de Gandia a nivell cultural, que és la Sala Collalas, i presentem una exposició on l'artista és benvinguda a Gandia i l'estàvem esperant des de feia temps, que és Catherine Hart, a la que vull que en primer lloc agrair, no, la seva presència avui així i donar-li les gràcies per dins de la seva agenda i dins del seu treball que hagi pogut vindre a Gandia i poder comptar en la seva obra en la nostra ciutat. El seu treball està dedicat principalment a les dones de la cultura, a les referents, sobretot de l'època del Renaixement, i en aquest cas l'exposició d'avui té un destacat component local, no? I és que està present Lucrezia de Borja, que és per a nosaltres un orgull, no? Que la ciutat s'envolte d'aquesta exposició i puguem aprendre tots de la seva obra. For a year and a half, I have been thinking and planning and wanting to have many of the pieces be inspired by Gandia itself, the psychic heritage of powerful women, namely Lucrezia and Maria Enriquez, the Venetian early feminists moving forward. My own pioneering background is a connection with that. I had promised and am very excited to have completed a site-specific installation that was created inside Collalas, which is this piece in particular inspired by Lucrezia, Gandia, my impressions, the history, all of it, and a lot of it about strong, powerful women breaking out of boxes they're put in and giving them and having their voices.